Aquest mes de juliol, 40 joves de la comarca d'entre 16 i 18 anys participaran de la prova pilot d'un mes del programa Ocupal, que té per objectiu formar-los i oferir-los oportunitats laborals. S'ha presentat a Vilafant perquè 21 dels 40 participants són d'aquest municipi, que és a més on es faran les sessions de formació. Aquest projecte el que pretén és donar-los 3 mesos de formació, però una formació una mica diferent de la que es pot entendre la formació reglada, perquè és com una espècie de tallers que es deien abans, perquè a part de formar-se tindran la sort de que estaran acompanyats i tutorialitzats, a part per una persona de l'àrea de joventut, també per gent que forma part de la Fundació dels Oficis, la qual cosa els hi podran transmetre tota la seva experiència. Són gent que són empresaris, que estan treballant en aquests moments i que volen dedicar una part del seu temps a formar els joves. A nivell de treball, a nivell de feina, sabem la situació en la que estem i el que hem de fer és, mentre aquesta situació no passa, mentre que aquesta situació no canvia, és fer formació. I quan parlem de la formació, no estem parlant de la formació reglada, que molts nois poden fugir una mica perquè no els agrada, perquè no és el seu. Però després descobreixen que un cert, a vegades de forma incorrecta, anomenat fracàs escolar, no equival mai a el que s'anomena un fracàs professional, tot el contrari. Qualsevol noi i noia que amb els estudis no hagi anat bé les coses, se pot trobar que pot ser en un futur un gran professional. Els joves es distribuiran en 4 grups de treball. Els oficis més escollits són mecànic, informàtic, jardiner, lampista, fotògraf i pintor. Disposarem de 4 espais diferents. Un serà l'espai jove aquí al costat, l'altre al magatzem municipal, l'altre serà al centre cívic de les Forques i l'altre serà una zona ajardinada. Llavors dividim aquests 40 participants en 4 grups diferents i cada un d'aquests grups, a part d'una persona de seguiment, tindrà un especialista que serà el que els farà la formació professionalitzadora que comentava en Rafael. La idea és que entre tots els 40 funcionem com una empresa, cada un d'aquests grups tindrà un encarregat i un responsable de material, que seran dels propis joves, escollits pel propi grup, i treballarem com si fos una empresa amb la idea de construir entre tots una maqueta d'un edifici sostenible. Tots aquests oficis s'inclouran en aquest projecte i intentarem que dintre de cada grup, cada un dels joves practiqui els oficis que per grup li hagin tocat. Els objectius són fer un reportatge del projecte utilitzant fotografia i vídeo, fer el guió i un pla de difusió del mateix, preparar i realitzar una presentació amb els suports utilitzats. Aquest seria un primer grup. El segon grup és creació d'una pàgina web del projecte, dissenyar amb AutoCAD la maqueta d'un edifici sostenible. O sigui que no només és fer la pàgina web, sinó hi ha part de disseny. El tercer grup és muntar i desmuntar una calefacció, aprendre a fer-la funcionar, conèixer el funcionament de les pantalles solars, construir manualment la maqueta d'un edifici sostenible incloent aquest tipus d'energies renovables. Aquest seria un tercer grup. I l'últim, que és el de jardineria, diguéssim, hi ha construir un hort urbà, practicar tècniques de jardineria i horta i fer el disseny de l'entorn de l'edifici sostenible. L'acte de presentació d'Ocupal ha comptat amb la presència dels 40 participants, 32 nois i 8 noies, acompanyats pels seus familiars. Els joves rebran un certificat acreditatiu quan finalitzi el projecte. En total, faran 25 hores setmanals de dilluns a divendres entre les 9 i les 2 del matí.